Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui dimarts 12 de setembre del 2023. La Diada Nacional de Catalunya ha marcat la centralitat de les activitats durant aquest cap de setmana a casa nostra. A Osona, una de les concentracions més importants ha estat la Marxa dels Vigatans, que un any més ha aglutinat columnes vingudes de tots els pobles d'Osona i del Lluçanès fins a la plaça Major de Vic i també a la plaça de la Catedral, que és on aquest any ha acabat la festa i la reivindicació. L'11 de setembre també ha servit per posar el punt i final a la Festa Major de Viladrau, una celebració plena d'actes i amb la participació de gran part de les entitats del poble. Com sempre, durant el dia de Festa Major, Viladrau va poder gaudir del Ball del Ciri i de la Contradansa, dues celebracions que es porten a terme des de temps immemorials. La Fundació Unió Esportiva Tona ha començat amb bon peu la temporada a la tercera divisió Refef. Els tonencs rebien el Girona B, un dels equips cridats a ser a la part alta de la taula, a la categoria. Els quadribarrats han repetit el gran inici de la temporada passada, superant aquest cop per 3-2 a un dels gegants de la categoria. Dos gols de Raül Campayo i un altre, Daniel Salaric, van donar la victòria als osonencs. Per la seva banda, la Unió Esportiva Vic buscarà ser un dels equips importants de la Lliga Elite, la nova màxima categoria del futbol català. Aquest proper cap de setmana els viquetans debutaran a casa contra el Figueres en un duel de conjunts històrics del futbol. El Vic ha confeccionat una plantilla competitiva, mantenint gran part del bloc de la temporada passada, però amb incorporacions a posicions clau del camp. Aquest dilluns hem celebrat la Diada Nacional de Catalunya amb un munt d'actes a tot el país. A casa nostra, però, la celebració va començar ja divendres amb l'arribada a Vic de les diferents columnes participants a la Marxa dels Vigatans. Aquesta celebració commemora el Pacte dels Vigatans, que van donar suport a Carles d'Àustria en contraposició amb els Borbons. La marxa homenatja les columnes de miquelets i milicians enviades des de la comarca d'Osona a lluitar contra la dinastia borbònica. Aquest any la festa s'ha modificat una mica, però el resultat ha continuat sent espectacular. La Marxa dels Vigatans ha tornat aquest cap de setmana a la capital d'Osona com un dels actes més importants i alhora tret de sortida de les celebracions de la Diada Nacional de Catalunya. Columnes vingudes d'arreu de les comarques d'Osona i el Lluçanès van confluir a la plaça Major de Vic en un acte tradicional que enguany es va desplaçar a la plaça de la Catedral. Les torxes i els panons dels signants del pacte i de diferents municipis van ser els grans protagonistes d'una festa que enguany va posar el focus en el feminisme i el paper de les dones a la història. És un escenari molt bonic per fer una cosa d'aquest tipus. Els mateixos graons, la mateixa façana, és un escenari molt interessant per poder fer un acte d'aquest tipus. Evidentment, era una marxa als vigatans, és una marxa als vigatans, és un moment de vigatanes, és un moment de les dones. Com heu vist, els panonaires, el 80, per no dir el 90% eren dones. La gent que ha participat, l'organització, perquè això és el que hem de fer i hem de reconèixer i hem de millorar que no feien bé fins ara o que no havien fet bé fins ara els nostres antecessors. Avui la marxa als vigatans reconeix a la dona aquella anònima, com hem explicat molt bé, i que avui estava a primera fila. La vicepresidenta d'Òmnium, Mònica Terribas, va assistir a la Marxa dels Vigatans i va valorar aquesta celebració com un record de la història del nostre país, però alhora com una reivindicació de futur. Jo no havia estat mai a la Marxa dels Vigatans i m'ha semblat molt impressionant. És una lliçó d'història. Coneixia la història perquè havia treballat en un documental on s'explicava la història de la Marxa dels Vigatans, però veure-ho aquí escenificat amb aquest sentit de l'humor i alhora aquesta retranca d'actualitat m'ha semblat molt emocionant, no? I veure la plaça plena de torxes, magnífic acte. La periodista també va voler fer èmfasi en la cohesió de l'independentisme per reforçar el moviment i va expressar que la Diada ha de ser un punt de partida per generar una nova empenta. No m'agrada parlar d'unitat i he parlat de cohesió, precisament perquè el moviment independentista el que ha de fer és cohesionar-se. No? La unitat moltes vegades es confon amb la unanimitat, en pensar tots igual. No, no. Afortunadament tenim un país divers, amb gent que pensa de tota manera, però si està ben cohesionat, si aquest país té la cohesió com a vincle, també ideològic, és quan és imbatible. No? I per tant, cohesionar-nos per mi és l'objectiu ara.
Durant l'acte, l'homenatjada i la persona jove es van passar el relleu amb el tradicional diàleg i van aparèixer personatges històrics que van influir en el devenir de la història entre els anys 1705 i 1714. I també hi va haver un espectacle aeri final. És un moment, diguem-ne, excitant. És un moment de tornar a començar, de tornar-hi a ser, i tornar, i tornarem a ser, i tornem a començar els cops que feia falta fins a arribar al final. I quan arribem al final jo crec que haurem de fer la marxa dels biguetans de reconeixement al que hem aconseguit. Quan veus que hi ha tanta gent que ens segueix, sempre diem el mateix, fer-ho a Osona Lluçanès és fàcil perquè la gent et fa costat, ens segueix, amb tota la gent que avui hem tingut aquí. I bé, és el tret de sortida a Osona i Lluçanès de la Diada, però comença ara i això segueix. Comença, segueix demà, diumenge, dilluns, que hem de, com dèiem abans, la repressió el que vol és que no sortim als carrers. I nosaltres tornarem a sortir als carrers i a les places perquè, com diem i com ha dit, per exemple, la Mònica mateix, això no s'ha acabat, el conflicte segueix. La marxa dels biguetans ha celebrat ja 21 edicions, una xifra que la consolida com una de les celebracions reivindicatives més destacades de la Diada Nacional de Catalunya. L'11 de setembre també ha estat el dia escollit per posar punt i final a la Festa Major de Viladrau, una celebració que va començar el primer dia del mes present i que durant aquesta setmana llarga ha omplert el municipi d'activitats per a tots els gustos. Durant la Diada de Festa Major, el dia 8, els grans protagonistes van tornar a ser la contradansa i el Ball del Ciri, que porten a Viladrau les tradicions més arrelades. El correfoc de la diabòlica castanyera també va ser un dels plats forts de la festa. Viladrau ha viscut una nova edició de la seva Festa Major, que omple el poble d'activitats durant les primeres setmanes de setembre. Aquest any no hi han faltat els actes més tradicionals, com la contradansa i el Ball del Ciri, que van omplir la plaça de tradició, música i participants i espectadors. Amb molta il·lusió, moltes ganes, les entitats també intenten ajudar gent que diu, escolta, va, t'ajudo amb aquesta activitat, una comissió de festes que evidentment ho està donant tot, i molt bé. I com veus, ara amb un acte, que és un acte molt senzill, però que a mi és dels que més m'agrada, que és que els veïns i veïnes estiguem dinant junts i juntes. Això és molt millor que un acte d'aquells de gran format, no? De pavelló. Això és Festa Major, que és compartir això. Aquestes dues danses tradicionals són les més representatives del poble i serveixen per rebre la Festa Major. Tradicionalment les ballaven les persones que organitzaven la festa i se'n feia una al matí i una a la tarda, tal i com encara es fa ara. La contradansa i el Ball del Ciri és una dansa tradicional de Viladrau que es balla sempre el dia de Festa Major, el 8 de setembre, i antigament es ballaven els homes casats amb les pubilles, si no recordo malament, i és una tradició centenària de fa molts, molts anys. I bueno, que encara seguim portant a la plaça cada any. Això es manté viu, les gràcies a tothom que vol col·laborar, vol ballar, i sobretot les canalla que vol començar, i aquí el que es va perdre va ser la Cercavila, que la volem intentar recuperar l'any que ve, és un dels reptes, recuperar l'any que ve, i és això, saps, amb moltes ganes de la gent, molta voluntat, i intentar, saps, que mantingui aquesta tradició. Un altre dels actes destacats ha estat el correfoc de la diabòlica castanyera, una colla de cultura popular relativament nova al municipi, però que ha arrelat amb força i ha aconseguit dinamitzar festes molt arrelades a Catalunya. La diabòlica és un grup, una associació, que el que fa és treballar per la cultura popular. Des del món dels geganters, des del món dels diables, perquè el correfoc el van fer l'any passat per primera vegada ells sols, i ara pugen gent de Vic que els ajuden, però no els ajuden, els acompanyen, perquè realment qui porta tot el que és el Castell de Focs i tot el que és el Correfoc és la diabòlica castanyera. La Festa Major de Viladrau va acabar l'11 de setembre amb els actes de la Diada i també amb el Ball Cerdà, un altre element cabdal de la cultura popular i tradicional del poble. Passem ja als esports perquè a poc van tornant les competicions de casa nostra i els equips de la comarca ja es van estrenant. És el cas de la Fundació Unió Esportiva Tona, que per segon any consecutiu jugarà la tercera divisió Refef i també per segon any consecutiu l'ha començat amb victòria contra un dels equips grans de la categoria. Aquest diumenge el Girona B visitava el municipal tonenc, sent un dels favorits d'aquesta lliga, i es va trobar amb un Tona que va desplegar un gran futbol i els va posar contra les cordes.
Dos gols de Raúl Campayo i un altre de Daniel Salarich, aquest últim de falta directa, van servir perquè el Tona s'emporti els tres primers punts de la temporada i comenci somiant amb grans coses. El Tona arrencava la temporada aquest diumenge i ho feia de la millor manera. El conjunt de Ricard Ferrer sumava els primers tres punts contra el Girona B, amb un alt nivell de joc. El golejador del dia, Raúl Campayo, avisava poc després de l'inici, però la manca de contundència feia que el Girona pogués avançar-se al marcador. Al contrari d'arronsar-se, els tonencs van seguir lluitant per capgirar el marcador el més aviat possible. Didac ho intentaria amb aquest xut i obligava a lluir-se al porter visitant. Era el minut 17, quan Pau Moré recuperava la pilota i feia una llarga carrera combinada amb Guillem Escarravill. Moré feia la passada de la mort al killer del Tona, Raúl Campayo, que no perdonava i anotava el primer gol del partit. Dos minuts va necessitar el Tona per capgirar el marcador, i és que al 19 de la primera part, Campayo anotava el seu segon gol, aquest cop assistit per Didac Serra. Poc abans del descans, l'àrbitre xiulava penal per aquesta acció dins l'àrea i el Girona empatava el partit. Un resultat que no reflectia el que s'havia vist al terreny de joc. A la segona part, el Tona va ser el clar dominador del partit i acorralava el Girona al seu camp. El 58, Nil Salarich marcava el gol de la victòria de falta directa. El resultat final, 3-2, 5 gols que sense dubte feien gaudir els espectadors que es van acostar al Municipal de Tona. Sí, la veritat és que sí, és immillorable. Nosaltres volíem els 3 punts, però si a sobre hi pots afegir que tens bones sensacions, et trobes còmode, els jugadors disfruten a dins el camp, crec que és la millor combinació possible. Crec que s'ha donat. El partit no ha començat de la millor manera, això és cert, amb un gol en contra, però l'equip s'ha pogut refer de seguida, ha mostrat la seva millor cara en aquells moments, en totes les fases del joc, i jo crec que la victòria final, tot i el patiment dels últims minuts, que és totalment lògic, un equip amb tant de talent que teníem a davant, tot i el patiment, doncs jo crec que la victòria és justa i merescuda. El pròxim partit, el Tona visitarà el Camp de l'Escala, un vell conegut de Ricard Ferrés. Tot i que el conjunt a l'Empordanès arriba a la tercera federació amb molts canvis. Bueno, l'Escala és un equip que ha fet una gran pretemporada. Sí que no ens podem mirar gaire la temporada passada perquè em sembla que tenen 16 o 17 incorporacions. Per mi personalment em fa molta il·lusió perquè m'enfrontaré amb un entrenador que crec que és referència i crec que bueno, tenim molta il·lusió, no només jo sinó tots els jugadors, per afrontar cada partit de la tercera divisió, sigui l'Escala que és la setmana que ve o una altra, amb totes les garanties. I aquesta setmana que comença és l'última de preparació per la Unió Esportiva Vic, que dissabte debutarà a l'Hipòlit Planàs a la primera jornada de la nova Lliga Elit, la màxima categoria del futbol català aquesta temporada. Els biguetans han mantingut gran part de la plantilla que va aconseguir l'ascens l'any passat a la primera catalana, però també ha aconseguit reforçar-se per competir al màxim nivell. A la primera jornada es posarà a prova amb el Figueres, un altre dels clubs històrics del futbol català. La Unió Esportiva Vic acabava aquest diumenge la pretemporada. Ho feien amb un empat sense gols contra el Sant Mauro. Durant la pretemporada, el Vic s'ha enfrontat a diferents equips en partits amistosos i a falta de derbis durant la Lliga, Vic i Manlleu van enfrontar-se en un partit sempre especial. És una pretemporada molt positiva, el grup ja ens estem coneixent al 100% i d'això es basa la pretemporada, de conèixer els nous fitxatges, d'agafar confiança i de millorar amb temes de joc. I a partir d'ara doncs, arriba el bo, el que tothom desitja i on hi ha els punts en joc. El primer partit de Lliga serà el dissabte a les 4 de la tarda. El Vic rebrà a l'estadi Hipòlit Planàs al Figueres, un vell conegut. És un equip potent, el Figueres, ja el coneixem de l'any passat. Ha fitxat jugadors també que han ascendit amb l'Escala tercera, entre d'altres. Serà un molt bon equip com la resta d'equips de la categoria. Es preveu, jo per lo que veig, o per lo que crec que pot passar, serà una Lliga superigualada, i on tothom tindrà les seves armes i al final és aprofitar-les, on hi haurà màxima igualtat i els detalls seran molt importants. Em fa l'efecte que no hi haurà massa sorpreses en quant a això, no? La disposició dels equips, de la coneixença aquesta,
però clar, serà la primera vegada, bueno, debutem a la Lliga i els nervis o la tensió i això poden influir, esperem que per la nostra part no hi sigui. La Lliga Elite és la categoria que s'estrena aquesta temporada. Un grup únic de 16 equips on el Vic és el representant osonenc. Il·lusió, jo la paraula que ho definiria és il·lusió. Tenim un grup magnífic, tant cos tècnic com jugadors, amb grans jugadors, i ara toca demostrar-ho. No, la veritat que la il·lusió és màxima, perquè bueno, serà la primera vegada a la història doncs, que es competeix i nosaltres hi som presents. Però també una mica d'incògnita, no? Perquè la desconeixem, coneixem els equips i si més no ens fa l'efecte que hi haurà un nivell molt alt. La Lliga Elite es preveu molt competida i els detalls marcaran la diferència. Començar-la a casa, però, sempre té un valor afegit. Bueno, la veritat, al final són 30 jornades, faràs 15 partits a casa i 15 fora. L'any passat ens va anar bé, sí que és veritat que vam començar molt forts amb la victòria contundent contra el Mataró, però bueno, això al final sabem que a casa podem fer un joc atractiu, el joc que ens agrada. Per la seva part, el cos tècnic ha treballat per adaptar les noves incorporacions a un grup que ha variat molt poc a aquest mercat d'estiu. Doncs jo crec que ha sigut una temporada que la plantejàvem amb una base molt ferma de jugadors que ja continuàvem de la temporada passada, i això facilita molt les coses, no? El fet de conèixer-nos no només com a persona, sinó a nivell, bueno, a nivell futbolístic i tot plegat, i era adaptar tan ràpid com puguem les noves incorporacions. Una temporada que serà històrica pel Vic. Clar, per nosaltres és una temporada històrica, diguem-ne, el Vic feia molts anys que no vivia un ascens per mèrits esportius, sí que hi havia hagut algun ascens, diguem-ne, administratiu, i per tant això sol ja genera una il·lusió extra. L'inici de temporada sempre són il·lusionants perquè és un moment de retrobar cares conegudes i de donar la benvinguda a cares noves. El fet d'estrenar una nova competició, la màxima competició del futbol català, i el fet també d'estar molt satisfets una mica de la configuració de la plantilla, és a dir, hem mantingut aquells jugadors que ens semblava que ens podien donar el nivell competitiu que exigirà la nova categoria, i alhora hem fet incorporacions que crec que ens milloren de forma substancial el potencial de l'equip. La Unió Esportiva Vic i la Fundació van creixent i enguany prop de 600 jugadors i jugadores vestiran el seu escut. Alguns d'aquests joves esportistes seran entrenats per jugadors del primer equip. Nosaltres aquest any, ho calculàvem a principi de temporada, estarem gestionant entorn de 600 esportistes de totes les edats i a més amb situacions d'una diversitat o d'una complexitat alta, no? Però això ens satisfà molt, primer perquè vol dir que hi ha un cert reconeixement de la feina feta i segona perquè és un repte esportiu, personal, pedagògic molt, molt potent, no? I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Avui podreu recuperar alguns dels actes més destacats del cap de setmana en el format de l'Animatges, els reportatges de llarg format. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.